Bon dia, cap on aneu, cap a dalt o cap a baix? Vinga, anem. Heu passat per aquí? Sí. El gravaré. Bueno, ja va bé. Aquest matí, com era més d'hora, hi havia molta cuixada. I llavors sí que es va posar una mica més bé. Ah. Més cara, eh? Més cara. Sí. Ara no té... Creo que para trabajar, este es un buen sitio, porque está aquí esta gente. Y trabajaremos aquí la habitación con el perro, yo os explicaré. Guapo. Vale.